No es pot consentir que hi hagi a les comarques de Castelló 74 habitatges públics buits mentre hi ha milers de persones amb necessitat d'accedir a un habitatge social. No poden haver cases buides mentre n'hi ha famílies sense casa, i menys encara si les cases són de propietat pública. Li urgim a la conselleria a que posi tots aquests habitatges a disposició d'aquelles persones que els necessiten.